El president de la Societat de Caçadors de Tortosa, Xavier Altadell, ha explicat que després de mantenir una reunió amb el director dels Serveis Territorials de Medi Ambient, Víctor Jimeno, i presentar la documentació requerida, es troben a l'espera d'una resolució per part del departament que aixequi la prohibició de caçar en el seu vedat. L'entitat espera que aquesta resolució arribi aquesta mateixa setmana. En cas contrari, convocaran una nova assemblea per tal de decidir quines mesures es prenen per reconduir la situació. El passat 17 d'octubre, l'entitat va celebrar una assemblea per informar els 900 caçadors associats de la notificació que el Departament de Medi Ambient els va fer prohibint la caça en el seu vedat. Una prohibició que arribava arran dels incidents del passat mes de febrer quan el cos d'agents rurals van acusar el llavors president de l'entitat, Rafael Grifoll, i el guarda de camp per haver utilitzat verins per eliminar depredadors en una zona protegida de la Serra del Boix. Divendres, l'actual president de la Societat de Caçadors de Tortosa, Xavier Altadell, va explicar als caçadors que s'havia mantingut una reunió amb Jimeno i que posteriorment es va entregar tota la documentació requerida sobre els fets del mes de febrer i també referent a diferents permisos. Segons Altadell, Jimeno es va comprometre a parlar amb el cos d'agents rurals per tal de trobar una solució, però afirma que fins ara l'únic que ha fet és informar-los que ja s'ha presentat la documentació requerida. Amb tot, l'entitat confia que aquesta mateixa setmana arribi una resolució del Departament de Medi Ambient aixecant la prohibició de caçar en el vedat de Tortosa. Si aquesta resolució no arriba i s'allarga en el temps, l'entitat convocarà una nova assemblea per decidir quines mesures cal prendre per mostrar la seva disconformitat. Altadell, però, confia que la situació es recondueixi aviat.